Convergència Democràtica de Catalunya, els convergents, hem estat treballant sempre i seguim treballant, conjuntament amb altres forces polítiques del país, en la construcció d'una escola catalana inclusiva i d'èxit educatiu de qualitat. Nosaltres considerem que la millor inversió de futur d'un país és aquella inversió que es fa amb l'ensenyament. L'ensenyament és el que ens garanteix doncs que qualsevol persona pugui progressar dins de qualsevol capa social. Considerem que l'eix de l'ensenyament és l'eix nuclear de qualsevol país, de qualsevol societat, de qualsevol nació. I en aquest sentit nosaltres hi treballem. Per tant, considerem el bé més ben preuat que pot tenir un país la inversió en ensenyament. I en aquesta idea hem treballat i seguim treballant. Nosaltres considerem que invertir en educació és una inversió a curt, a mig i a llarg termini. Si tenim la gent molt ben formada, educada i formada, les dues coses alhora, doncs reduïm a la mínima expressió l'exclusió social i les diferències entre si de les persones i augmentem al màxim la cohesió social i l'oportunitat que pugui tenir qualsevol persona amb independència de les condicions personals que tingui. Nosaltres vam aconseguir un acord molt important l'any 2009, que majoritàriament els partits polítics del país vàrem ser capaços de consensuar un model educatiu, que això es va transmetre amb una llei d'educació, la llei d'educació de Catalunya, no? Això es garantia de que amb independència de qui governi el país estem d'acord majoritàriament en el model educatiu que tenim. I aquest és un bé molt ben preuat i que l'hem de salvaguardar i hem de lluitar tots per aquest model, no? És un model que està en desplegament, és un model que busca l'èxit educatiu de qualitat, és un model que aposta per una escola inclusiva, com deia al principi, i és un model que l'haurem d'anar revisant. Per tant, considerem que l'educació de qualsevol societat, de qualsevol país, és l'eix nuclear i és un bé comú, és un dret universal que tenen totes les persones per tindre les mateixes condicions i una bona educació i una bona formació per aportar al màxim a la societat i que la societat creixi amb igualtat de condicions, no? Reduint al màxim les diferències que hi pugui haver entre elles. De cara al futur, com ha de ser aquest model educatiu? Jo crec que hem de fer una aposta molt important amb el marc que tenim ara, que és la llei d'educació. Si l'hem de revisar, la revisem, però tenint en compte que l'educació nosaltres la considerem que és un bé comú, amb independència de que si és un bé privat o públic. Jo crec que el debat de la pública i la privada està superat. El bé comú està per sobre d'aquests dos valors i aquest és el que nosaltres considerem. Doncs de cara al futur haurem d'apostar perquè el model educatiu es desenvolupi en els eixos següents. El primer eix seria de poder renovar, entrat ja en el segle XXI, tots els plans educatius i treballar més per competències, millorant les metodologies o emprant les metodologies i els sistemes d'avaluació més avançats que hi hagi en el nostre marc més proper, que seria el marc europeu. Un altre eix seria el garantir l'actualització de coneixement continu als nostres docents, professors i mestres, i també als equips directius. Aquest és una de les claus més importants per garantir això que perseguim nosaltres, l'èxit educatiu, l'èxit de qualitat, l'excel·lència en l'educació, que no és res més que tothom
pugui obtenir la màxima educació i la màxima formació per aportar i desenvolupar-se a la nostra societat amb les millors condicions i amb igualtat respecte als altres. No? Un altre eix seria el d'apostar per i aprofundir amb l'autonomia de centres educatius. O sigui, hem d'aprofundir amb aquest model. I alhora hem de garantir i promoure que els centres educatius entre si treballin en xarxa, crear xarxes de treball entre els centres educatius. No? Un altre eix, i aquest seria el darrer, diguéssim, d'eixos més principals, seria l'aposta per la formació professional. És a dir, la formació professional d'un país és tan estratègic com l'eix de l'educació. La formació professional hem de fer una aposta ferma. La formació professional té un doble objectiu. El primer objectiu seria la formació inicial de totes les persones que es vulguin incorporar a la societat i al mercat de treball, però aquest altre doble objectiu, que és tan important com el primer, és que la formació professional ens garanteix la formació al llarg de la vida, o sigui, l'actualització de coneixement contínuament. Per tant, considerem també un eix dels molt importants.